Paraules i sons és un dels projectes més importants de l'associació La Formiga. Paraules fa referència a que fem cursos de reforç de llengua catalana per persones joves nouvingudes. La paraula sons és perquè també fem classes d'iniciació a la música moderna per a aquests joves o altres que s'apuntin. Ara estem fent el casal d'estiu de juliol i el perfil d'alumnat que participa en aquest casal és un perfil de molts orígens, des d'Armènia, Pakistan, Marroc, és molt variat realment. Hi ha persones, la persona que porta menys poc que a Catalunya fa menys d'un mes que acaba d'arribar i la persona que fa més temps que ja hi és a Catalunya, màxim són uns 2 anys. En aquest cas que jo imparteixo al nivell bàsic, són persones que acaben d'aterrar i s'han d'ubicar una mica. No és només aprendre català, sinó també és conèixer l'entorn. L'objectiu és que puguin entendre i parlar mínimament el català i altrament també molt important des de que es relacioni la paraula amb la imatge. I també el positiu és que són pocs i poques, som 15 a l'aula i per tant l'atenció individualitzada que puc fer jo com a professora és major. A part de les classes, també cada divendres fem una sortida. L'objectiu que tenen és de poder ubicar-se a Barcelona. Per exemple, hem anat al Mercat de Sant Antoni, però també hem fet una ruta per Barcelona, amb l'objectiu que coneguin el modernisme. Hem anat a la Sagrada Família, hem baixat per tot Passeig de Gràcia, també que ubiquin l'Ajuntament, a la catedral. Aspectes bonics de la ciutat perquè els pugui com abraçar més la ciutat. Aquest juliol estem fent un casal d'estiu amb adolescents de 11 a 17 anys. El meu grup són 16 alumnes i en el meu cas la majoria són de països de Llatinoamèrica, excepte un nen que és de Pakistan. En el meu cas no m'he trobat moltes dificultats, ja que els ser nens que venen de països de Llatinoamèrica, doncs el fet que parlin castellà se'ls fa molt fàcil aprendre el català. A més que he vist que són nens que venen amb un nivell bastant alt, però sí que la major dificultat que tenen és la comprensió oral, la parla en català. De manera que un dels meus objectius que he portat al llarg d'aquest casal és practicar moltíssim la conversa, fer que es posin entre parelles i entre grups i facin diàlegs, facin roleplays, assimilant una entrevista de feina, assimilant que van a la Formiga, els he fet que un imiti el recepcionista de la Formiga i que van a preguntar sobre el curs, van a preguntar els objectius. I la idea és aquesta de que practiquin la parla en català i perdin aquesta por a parlar el català. L'altre objectiu és que se sentin còmodes a on estan, se sentin còmodes a aquest nou país, a aquest nou entorn, i hem practicat bastant, he treballat moltíssim el que és la cultura catalana, Barcelona, el menjar típic. Al tenir nens de 17 anys, un dels seus objectius, la majoria, és fer selectivitat i fer una carrera universitària. En canvi, hi havia alguns que tenen 11-12 anys, que ja no tenen tant aquest interès i és més venir a fer jocs més lúdics, a venir a divertir-se i a passar-ho bé. Ens ha costat moltíssim que hi hagi confiança entre ells, moltíssim. Fins ara que un dia em van proposar posar-se a un grup i parlar dels xismes i parlar de les situacions amoroses de cada alumne en català entre ells, i es van posar a riure i van dir «Ai, que curiós, no?», perquè fa 2 setmanes no ens acostàvem un a l'altre, no ens volíem parlar, i ara bé, o sigui, amb la confiança i la comoditat que han agafat, doncs superbé. La Formiga es un proyecto en el cual me encanta estar porque es un proyecto multicultural. Recibe y acoge niños de diferentes países, diferentes lugares y pues se encuentran en el momento para compartir música. En las clases yo me puedo encontrar tranquilamente niños de China, marroquíes, de Latinoamérica, de Ucrania, de Rusia.
¿Y cómo se hace para que estos niños puedan aprender, en mi caso, guitarra? Pues es que toca encontrar un punto en común donde ellos puedan aprender mediante mímica. Yo les enseño visualmente cómo se hace el acorde. Descubrí que mediante yo aprendía palabras que ellos entendían, ellos también confiaban mucho más en mí, porque claro, decían, vale, la profe está enseñando, pero también se esfuerza por enseñarnos en nuestro idioma. Ha sido una experiencia maravillosa y pues me encanta lo que hace la Formiga. Treballem amb joves adolescents i el que fem és, jo imparteixo classes de guitarra, aprenem música, però sobretot el que fem també és treballar amb la llengua, vinculant el català a tot el projecte. La manera que tinc de treballar-ho és proposar les cançons que més els agrada amb ells i a partir d'aquí, després el que fem és traduir-les al català. Entre tots, treballem durant 4 o 5 sessions a profunditat la llengua, quines paraules queden millor, buscant sinònims, i després al final les presentem, fem 2 concerts a l'any. És una manera d'aprendre el català que no sigui com qué paliza, tenemos que estudiar catalán, pero todo el mundo nos dice que hay que estudiar el catalán, sino que ho vinculin a una cosa per la qual tenen passió, per la qual els agrada. Molt contenta de treballar amb la Formiga i amb ganes de seguir endavant amb aquest projecte, que trobo que afavoreix moltíssim, tant a la llengua com a la música, com a fer com una cultura i també, sobretot, a nivell de la integració, que entre ells també creen vincles, creen amistat, i que això després segueix fora, perquè jo sé que ells després queden per practicar les cançons de cara als concerts i trobo una iniciativa superbonica. Soc Xin, tinc 15 anys, compliré 16 d'aquí uns mesos i vaig començar amb aquest projecte gràcies a les recomanacions d'unes amigues meves i crec que porto aproximadament uns 2 anys aquí i me n'alegro molt, sincerament, d'haver estat participant en aquest projecte perquè a part d'aprendre a tocar la guitarra, que ha sigut un instrument que sempre m'ha creat l'atenció, també he conegut a molta gent nova que estic molt contenta d'haver coneguda perquè són molt bona gent i són els companys aquests que també diria que m'ajuden a com millorar en aquest aspecte de tocar la guitarra. Una cosa molt important que diria jo de poder tocar bé la guitarra seria la pràctica, com totes les coses de la vida, de practicar. Com més pràctiques, més bé se't donarà. El meu gènere de música preferit seria especialment l'indie rock i avui, de fet, porto una samarreta, la meva banda preferida, The Smiths, que és una banda britànica dels 80. Hola, em dic Jade, soc de Xina i tinc 13 anys i porto com un any més o menys participant al projecte de la Formiga. La meva música, el tipus de música preferida seria la música xina i més específicament seria la música xina clàssica, perquè jo vaig néixer a Xina i vaig estar allà 8 anys i clar, he familiaritzat amb les cancions i m'agrada molt. I també practico molt amb la guitarra música xina. I durant aquest curs he conegut moltes persones del meu classe i en mi opinió crec que som una classe que ens ajudem entre les persones i les joves també aprenen molt, fa molt esforç i crec que som una classe molt amable. De Kiva, soc de Croàcia, tinc 15 anys, faig classes de català i de guitarra en la Formiga. Jo vinc en la Formiga ara 3 o 4 mesos y de información de Formiga, mi profesor de catalán de mi instituto para ayudarme a aprender catalán. En clases de Formiga que yo vaig, jo coneixo mis amics i amigues y yo estoy contenta con ellos.
Hola, em dic Daniel i faig classes de guitarra a la Formiga. Jo vaig a les classes de guitarra de la Formiga una vegada a la setmana, on juntament amb la classe i el meu professor aprenem noves cançons, tant de diferents estils que ens agraden. I a casa també practiquem cadascú de nosaltres, jo personalment, quan arribo després de l'institut, busco alguna cançó que m'agradi i miro els vídeos, els tutorials de com tocar-la, i gràcies a les guitarres que ens ha proporcionat la Formiga puc aprendre també a casa meva. Realment jo no tinc un estil de música preferit que sigui únic, sinó que, per exemple, d'escoltar m'agrada molt escoltar música pop o coses així que estiguin de moda, però per tocar m'agrada tocar més música flamenca perquè hi ha moltes coses de punteig i a mi m'agrada molt fer punteig amb la guitarra. Llavors, d'escoltar tinc molts estils que m'agraden, concretament a l'estil de pop, però per tocar m'agrada més l'estil de flamenco. Hola, em dic Xinyu i tinc 13 anys. Les últimes cançons que hem fet a classe és Camins, una cançó de Sopa de Cabres, i l'altra és Somewhere Only We Know, que hem fet una part en català. A mi m'ha agradat molt venir a classes de guitarra perquè he fet molts amics nous i també m'agrada molt la professora que m'ha tocat, que es diu Daniela, i ensenya molt bé i m'ho passo molt bé a classes. Em diu Xingu, tinc 15 anys, m'agrada molt la classe de guitarra, però tinc moltes feines d'instituts, per això que no puc venir sempre, però quan tinc temps sempre he vingut a la classe perquè m'agrada molt els companys de classe i les professores.